Hola, hola, jo sóc l'Olga de Pilates en Català i avui et porto una nova rutina de 10 minuts de Pilates en català. Avui treballem amb peses, fixa't que porto poquet pes, jo he escollit 1 quilo perquè farem uns exercicis molt de Pilates, flow i amb poquet pes, sobretot si no hi estàs acostumada, ja sentiràs molt el treball. Recorda, ja has escalfat 3-5 minutets i ens hi posem. Començarem amb les cames obertes en plana de malucs, fixa't que tinguis peus paral·lels, genolls apuntant cap endavant, fantàstic, espatlles a baix, coroneta amunt, des d'aquí, braç dret en creu, la pesa va cap avall, fantàstic, i flexiono el maluc contrari, fixa't, intento que el genoll estigui a l'alçada del meu maluc, l'altre pes a la cintura, agafo aire i exhalo, baixo cama de costat i torno, fantàstic, i 2, 3, 4, no perdis alçada, no enfonsis el pit, i 6, i 7, i 8, intenta mantenir el teu eix vertical, no anar-te'n de costat, fantàstic, 9, perdo l'equilibri, i última, 10, queda't a dalt, estira cama cap al costat, agafo aire i exhalo, i 1, 2, baixo cama, baixo braç, elevo cama, 3, 4, sents el foc a l'espatlla, pots aixecar els glutis, 6, 7, 8, últim exercici aquí, canviem de costat, 9 i 10. No t'he comentat, però si no tens peses, pots fer la rutina igualment, Canvio, braç esquerre en creu, elevo, cama contrària, agafes aire i exhalo, 1, i 2, 3, 4, i 5, i 6, 7, 8, últimes 2, 9, i última, 10, em quedo a dalt, estiro cama cap al costat i cama amunt, braç avall, 2. Aquí l'important és mantenir-me en el meu eix vertical, no anar a fer això de costat, Vinga, 3, 4, 5, som-hi, 6, 7, i 8, i 9, i última, 10, molt bé. Ens quedem dempeus, separapeus, obrim cames, palmells de les mans endavant, agafo aire, exhalo, faig un cercle amb els braços amunt i baixo cames, 2, continuo allargant columna, 3, espatlles relaxades, controla que no et vagin pujant cap a orelles, i 4, en faré 10, 5, i 6, 7, i 8, fixa't com l'exhalació forçada per la boca t'ajuda en l'esforç, i última, queda't a baix, mans a occipital, espatlles relaxades i me'n vaig de costat. Intenta imaginar que estàs entre dues parets i que no pots anar endavant. I 1, i 2, i allargant columna, 3, allargant igualment coroneta, 4, espatlles separades, d'orelles, 5, últimes 5. Molt bé, treballant obliqus, i 4, i 3, 2, i última, fantàstic, molt bé. Perdoneu, ens n'anem cap a terra, cap a l'estora, fiquet en un extrem, agafa aire, braços amunt, i en l'exhalació baixo braços, mirada, i rodonet vèrtebra a vèrtebra, em vaig fins a terra, mans amb seguretat a terra, genolls, camino cap endavant, el que vaig a fer és seure amb les cames
Endavant. Fantàstic, col·loca't aquí. 8 cames paral·leles. Poden estar una miqueta obertes. Clavar els talons t'ajudarà a anclar-te i el que busquem aquí és que notis els isquis, els ossets aquests que tenim sota el gluti, clavat a terra, perquè d'aquesta manera ens assegurem pelvis neutre, esquena recta per començar i no estar així aixafades. Des d'aquí agafo les meves peses, braços endavant, recorda espatlles al seu lloc, agafaré aire pensant en créixer i quan exhalo sí que me'n vaig vèrtebra a vèrtebra, endarrere arrodonint primer lumbar, pubis amunt, vèrtebra a vèrtebra me'n vaig anant endarrere, acompanyo amb els braços, es recolza toràcica, escàpules, occipital, braços cap endarrere. Fantàstic, agafo aire, et dono una adaptació per si no pots fer això, agafo aire, elevo braços, separo escàpules de terra i en l'exhalació torno fins a dalt. Si no te'n pots anar a terra, exhala. Fins on puguis, que sentis abdomen fort i torna. I si pots, agafo aire dalt, creixent, i exhalo, me'n vaig endarrere. Amb control. En farem 2 més aquí. Agafo aire, començo a pujar i en l'exhalació, vèrtebra, vèrtebra fins a dalt. Vinga, i 2 més. Endarrere, controlem les cames, genolls que es mantinguin paral·lels, que no ballin. Talons ben anclats a terra i una última. Endarrere i queda't aquí perquè anem a treballar al damunt de l'estora, cara amunt. Fantàstic. Em col·loco occipital a terra, molt bé, pujo cames a la postura que es diu de la taula, 90 graus de flexió i els genolls també. Estiraré braços cap al cel, els palmells de les mans es miren, recolza les escàpules, els moplats a terra. I des d'aquí agafaré aire i en l'exhalació m'enduré braç dret cap endarrere, per damunt del meu cap, a la vegada que estiro cama contrària. Si m'arriba la pes a terra, fantàstic, si no allà on pugui. Torno al centre i canvio. 2, 3, 4 i 5, 6, en faré 10, 7 i 8, 9 i última, i 10. Fantàstic. Des d'aquí, mans al costat del genoll, elevo escàpules i cervicals de terra. Fixa't que no em quedo aquí tancada i bloquejada, sinó que continuo mantenint l'obertura a les meves espatlles. Des d'aquí agafo aire i quan exhalo estiro cama dreta, braç dret, torno i canvio. La mirada pot entre les cames. 3, en faré 8, 4, 5, i 6, i 7, i última 8, baixo cap a terra, descanso. Pensa que si no pots estar aquí dalt, pots treballar des de terra, vale? Fantàstic, vinga, torno a elevar escàpules i cap de terra i ara, quan agafo aire, estiro 2 cames i braços amunt. 2, 3, a poc, control de l'abdomen. 4, en faré 8, és intens. 6, i 7, i última, i 8, cap a terra, peus a terra. Molt bé, des d'aquí, braços, que m'emporto pel damunt del cap, comprova que tinguis peus paral·lels, genolls paral·lels, pots apropar talons a glutis, fantàstic, i aquí agafo aire i exhalo, elevo el pont i peses, i baixo, 2, 3, 4, molt bé, 5, quan pujo al pont el pes descansa a espatlles, no vull una extensió aquí i anar-me'n a bloquejar cervicals. Últimes 3, i 2,
I 3, queda't a dalt al pont i des d'aquí treballem només amb els braços ben estirats, obro cap als costats i mantinc l'alçada aquí la meva pelvis, que no baixi, vinga. 2, genolls paral·lels, peus que trepitgen fora terra, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, i 9, i última, 10, i descanso. Per aixecar-me faig croqueteta cap al costat, fins aquí aquesta rutina de pilates en català de 10 minuts. Recorda que si tens més estona la pots repetir des de l'inici i fer-la 2 o 3 vegades per un entrenament més complet. Tornem la setmana vinent amb una altra rutina.